La medicina oriental cada cop és més coneguda, per això el museu ha estrenat uns tallers de medicina oriental amb la finalitat de donar a conèixer aquesta tradició. La medicina oriental es considera una de les formes més antigues de la medicina, que es forma d'una estructura teòrica sistemàtica de la naturalesa filosòfica. En aquest taller el material que es fa servir són les plantes del jardí del museu i que es troben a la zona de Cardedeu. Una dotzena de persones van participar en aquest taller amb una durada d'una hora i mitja que es basa de 8 sessions. En la primera es va parlar de les característiques i els principis fonamentals de la medicina oriental. Aquesta, però, no és l'única proposta del Museu de Cardedeu, ja que el 7 d'octubre començarà un nou taller anomenat La nova societat i la repercussió artística en el primer quart del segle XX.